Bé, anem a començar. Molt bona vesprada a totes i tots. Esta vesprada tenim una intensa activitat cultural a la Font de la Figuera. A les 6 es rebien els artistes en la cooperativa per a fer una exposició. Antonio Arraez m'ha dit que, per favor, que tota la gent que estigui ací, quan acabi la presentació, que esteu convidats al vi que es farà en les noves instal·lacions de Bodegues Arraez. Així que esteu convidats de la seva part. Moltes gràcies al senyor alcalde per vindre. Moltes gràcies als presidents de les associacions que han vingut i presidentes, a tot el poble en general, Encarna, Montse, Fernando, moltes gràcies a tots. Ens acompanya avui també Andrés Portillo Sánchez, com sabeu, és el president de la confraria i junta de festers de moros, cristians i contrabandistes. I ara, en uns momentets, pues, passarà a dir-nos unes parauletes, perquè no és qüestió de dilatar això massa, que estem tots desitjant escoltar a Manel Arcos, que ens presenta avui el llibre. Aixina que li passe la paraula a Andrés. No sé si moll, escoltarem. No, ara sí, a veure si. Ara sí. Si no, jo crec que també tinc prou bona veu, no? Sentirà bé. És un programa de ràdio. Jo feia, sí, sí. No, que no ha caigut. Sí, sí, ho sentia. Ara sent de ràdio. Va. Bona vesprada a tots i a totes. Des de la confraria i junta de festers de Santa Bàrbara, ens alegrem moltíssim de que una setmana després de donar per finalitzades les nostres festes del 2012, puguem reunir-nos tots de nou en la presentació del llibre Acabarem con Camot, de Manel Arcos i Martínez. Aquest llibre parla sobre el bandolerisme, i si hi ha alguna cosa que fa que les nostres festes siguin tan especials i úniques, és que fan que cride l'atenció als forasters, en els que sols el nostre poble, junt al de Monforte del Cid, que celebra les festes al mateix temps que nosaltres, comptem amb tres bàndols: els cristians, els moros i els contrabandistes, els quals amb els seus caragols omplin de festa i il·lusió totes les desfilades. A més, ens permeten disfrutar l'últim dia de festes d'un acte únic, el contrabando, que tantes rialles desperta entre el públic i que ens fa quedar-nos amb frases que recordem tots com «et dona 40 cuixots i un pato», i que finalitza amb el llançament de presents que tanta il·lusió fa als més menuts. Estic segur de que aquesta vesprada Manel aconseguirà apropar-nos més al món dels contrabandistes i que aquest llibre que avui ens presenta ens permetrà conèixer moltes més coses d'aquest bàndol. Finalment, des de la confraria i junta de festes de Santa Bàrbara, volem agrair tant a l'Ajuntament, en especial a la regidora Cultura, a Irene, tant com a Manel Arcos, que hagin comptat amb nosaltres per a la presentació d'aquest meravellós llibre. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies, Andrés, moltes gràcies. Gràcies a tu per recolzar des de la Junta esta presentació. Bé, vaig a presentar-vos a Manel. Manel Arcos i Martínez va néixer a Oliva i és llicenciat en Comunicació Audiovisual per la Universitat de València. Ha cursat estudis de Filologia a València i ha conduït diversos programes culturals de ràdio. També fou redactor de Ràdio Nacional d'Espanya a València, guionista de Canal 9 i redactor de Ràdio 9. Des de 2011 és director de la revista Capdells i actualment dirigeix i presenta el programa Paraules en silenci a Ràdio Pego. Manel Arcos és investigador i especialista en l'estudi del bandolerisme valencià del segle XIX. Tots els seus llibres investiguen el fenomen del bandolerisme que es va manifestar en terres valencianes al llarg del segle XIX. És autor dels llibres La senda dels lladres, El tio Joan de la Marina, Acabar en Concamot, Dietari de Manuel Miquel, Els guerrillers de la Marina i Quan els trabucs refilaven. Alguns d'ells, ja sabeu que esteu allà darrere, si es voleu adquirir, vos es signarà amb molt de gust. També ha estat guardonat per La senda dels lladres, aquest llibre que tenim ací, Bandolerisme al voltant de la Serra de Mostalla, i també becat pel projecte Segrestadors de la Marina, Bandolerisme en temps de revolució.
Avui ens acompanya per presentar-nos el seu treball, Acabar en Concamot, però aprofitant que el tenim així, m'agradaria especialment que ens fera una breu al·lusió al roder Onofre Navarro, nascut a la Font de la Figuera, que en el llibre tingueu la pàgina 49, exactament, teniu ahí una referència. I sense més preàmbuls, pues, amb tots vostès, Manel Arcos. Molt bé. Sí. Bona vesprada, ens sentiu bé? Benvinguts a tots i a totes a un acte minoritari, com el programa que faig en Radio Pego. Sí, minoritaris perquè la cultura avui en dia no és una cosa que apassione tant, no és la Champions League, no és on hi ha cotilleu, xafarderia, critiqueu sobre altres persones. Estem així per a, vos dic, per un acte, diríem, de suport a la cultura valenciana i de foment de la lectura dels llibres escrits en la nostra llengua. Estem així gràcies a celebrar-se aquest acte i vindre així per a mi és complir un somni, és com si m'haver a tocar la loteria. Pràcticament que és des de l'any 2009, sense comprar dècims, em toca la loteria. En el 2009 em vam premiar en el meu primer treball, que si no ho haguera sigut així, segur que no haguera continuat en la investigació. Vaig ser gràcies a aquest premi del Micalet, el primer meu llibre sobre l'abandonisme, la senda dels lladres. En acabant, han iniciat ja molts projectes gràcies al suport de l'editorial que m'ha publicat el llibre que presento avui, Acabar en Concamot. Com vos dic, el tema del símil ese de la loteria, avui vindre així és una satisfacció plena, perquè jo des del moment que començava a concebre, a idear el llibre d'Acabar en Concamot, sempre havia tingut la idea, el desig d'algun dia vindre així a la Font de la Figuera, perquè aquell que sempre va a l'altiplà castellà passa per així, diríem, de passada, i la referència que tenim de la Font de la Figuera és el poble que diu adeu als valencians que se'n van a Castella. Aleshores, aquest és un dels motius que jo volia estar així i també perquè un dels capítols principals del llibre crec que se ho mereix, és el dedicat a un dels bandolers no més importants de l'època de Ferran VII, no? És que estem parlant d'un dels bandolers més significatius que van operar en terres valencianes al llarg del segle XIX. I això ho veurem, avui vaig a donar-vos algunes notetes, no totes, perquè si no al final no llegireu el llibre, i clar, us he d'obrir la gana, i després ja cada un, quan ja sàpia els ingredients, que s'emporta això i en casa fa la paella corresponent, o sigui, es llitja el llibre. Bé, i clar, aquests somnis complits a l'esforç, diríem, al suport que han prestat el poble de la Font de la Figuera, personificat en els seus representants polítics, en aquest cas l'equip de govern i com a representant en l'àrea de cultura de l'equip de govern actual de la Font de la Figuera, la persona que tinc a la meva esquerra, gràcies al suport d'Irene Vila, que estic així davant de vosaltres i al poble que jo des d'un principi volia visitar per a fer una xerrada sobre bandolerisme. Vos dic un apunt, avui és la presentació número 122 que faig dels meus llibres. És que vull que quede clar que això és un sacrifici personal que fas jo, perquè jo no vinc d'això, jo sóc funcionari municipal, treballo en l'Ajuntament d'Oliva, i és una passió que tinc, la investigació, i sobretot la investigació d'aquest fenomen social que ha sigut un gran oblidat per la historiografia social, com és el tema de la violència social en el segle XIX. Perquè, clar, els protagonistes és gent pobra, és gent inculta, gent analfabeta, gent que era coneguda pels seus malnoms. I aleshores els grans historiadors, persones cultes i instruïdes que estaven formades en l'àmbit de l'Església i sobretot eren persones cosmopolites, li donaven esquena a aquest tipus de personatges marginals, com és el món de la violència, el món dels roders. El cas d'Onofre Navarro, que per cert no tenia mal nom, era conegut en lletres grans pels seus noms de pila, Onofre Navarro. Bé, dir-vos que el tema de la presentació d'avui, ja un poquet s'ha quedat clar el motiu de per què estem així,
Vosaltres ja sabeu que en el llibre es parla d'un bandoler, però si vos fixeu en la portada del llibre, posa, el títol és Acabar en Concamot. Acabar en Concamot està inspirat, aquest títol està inspirat en una frase feta. Probablement la frase valenciana, la frase feta o la dita més universal de tot de les terres valencianes o dels valencianoparlants, perquè per on vaig tothom coneix aquesta frase i és més, coneix el sentit de la frase. Ara bé, dubte que algú sàpia qui era el personatge central de la frase, qui era Camot. Ahir ja entrem els investigadors a divulgar, a aproximar la veritat o a acostar-nos als fets, a la realitat i servir-la als lectors i al poble valencià. Bé, Camot era un roder, i clar, era un roder, és una frase que té el sentit de desgràcia, no? Acabar malament, i que il·lustrava molt bé una època, il·lustra a la perfecció una època i un territori, precisament el territori de la costera i àrees contigües. Si vos fixeu, vistes un poquet la justificació de per què es tria el títol a un català o a un mallorquí no li pot dir res, però a un valencià sí que li diu, és una frase que diríem està pronosticant un futur nefast, un futur roí per a la persona a la qual es dirigís. Vist això, si veiem el subtítol, en el subtítol sí que marquem ja els paràmetres per a on es mou la investigació. En el subtítol diu Bandolerisme a la governació de Xàtiva en temps de Ferran VII, entre parèntesis 1814-1833. Estem parlant clar i ras de dos coses, dos àmbits. El territori que hem analitzat i d'altra banda el període, el temps. 20 anys de regnat del pitjor rei Borbó que ha hagut en la història de la monarquia borbònica a l'estat espanyol. El pitjor rei, de trist record, perquè fins i tot els seus detractors, els liberals progressistes, l'havien batejat com el rei Feló, perquè s'havia donat a conèixer, abans de ser rei era príncep d'Astúries, s'havia donat a conèixer perquè havia conspirat contra son pare, que era el rei Carles IV, en els fets de l'Escorial, en la conspiració dels fets de l'Escorial. I aleshores, quan es destapa la trama, el mateix rei l'acusa, ell diríem que s'espolsa l'acusació dient que darrere tot estava Manuel Godoy, que era l'amant de sa mare, era l'amant de la reina. Bé, vist això, els liberals li posen el malnom del rei Feló. Feló és un apel·latiu que vol dir persona ingrata, persona que, diríem, no mostra confiança, una persona a la qual no se li pot depositar gens de, diríem, això, confiança. Ara bé, els liberals més ultraconservadors era conegut per aquests liberals com el rei desitjat. Desitjat perquè quan, diríem, ve l'època de la guerra napoleònica, la invasió napoleònica, el rei Feló se'n va a França de vacances a les faldes de Napoleó i se'n passa allí unes bones vacances en un palau, en un castell, el castell de Valencé, fins que acaba la guerra del francès. Això és diríem, el període que hem analitzat. Després ho veurem amb més detalls. I el territori sí que voldria jo fer un parèntesi, un breu incís, dir-vos que estem parlant de la governació. La governació és una institució administrativa d'origen castellà i sobretot d'origen també administratiu i sobretot en sentit militar. Les governacions s'imposen així al País Valencià per a estructurar el territori després de la guerra de successió a la corona, o sigui, com a conseqüència de la imposició del decret de Nova Planta. Entre altres imposicions que el que fan és substituir la nostra tradició legal, la nostra tradició jurídica foral, els furs, etcètera, etcètera, i s'imposa els vencedors, que són els Borbons, en aquesta guerra de successió, en el decret de 1777, imposen, diríem, entre altres coses, està també l'abolició de l'ús de la llengua vernacla en les institucions públiques i també la desaparició de les governacions forals i la substitució per aquestes governacions d'origen castellà. Unes governacions que són de caràcter militar i impositiu. És el preu que marquen les derrotes de les guerres. El vencedor imposa les seues tesis i la seua política. Bé, el País Valencià s'ha estructurat en 10-11 governacions, no queda mai clar, veureu per què. Resulta que una d'elles és la governació de Xàtiva, que comprenia
comprenia 75 municipis. Municipis de la costera, no tots, municipis de la Ribera Alta, és que pertanyen a la séquia comuna del Xúquer, una part de la Vall d'Albaida, no tota, i una part de la Safor també. Diríem els municipis que fiten a la Vall d'Albaida, el Racó de Bernissa i també la Vall Digna, els municipis de la Vall Digna. Aixos són els 75 municipis que pertanyen a la governació de Xàtiva. Governació que, vos he de dir, està al capdavant un governador, que és pertanyent a la institució militar, a la milícia, i que jeràrquicament depèn del capità general. Això vos dia jo que eren institucions de caire militar, i el capità general depenia directament del monarca, en aquest cas de Ferran VII. Bé, això és el que diu el paper, 75 municipis sobre el paper en teoria, però consultant els llibres d'història de Carles Sartou Carreres, que és de Xàtiva, arxiver que va portar l'Arxiu Municipal de Xàtiva molts anys, arxiver que va decidir posar bolcat el quadre de Felip V a l'Ajuntament de Xàtiva, Carles Sartou Carreres és un historiador reconegut per a la gent que estem en aquest món de la investigació històrica. Carles Sartou dia en els seus llibres d'història que en realitat la governació de Xàtiva era més important del que posava sobre el paper, perquè el mateix governador de Xàtiva era governador també de la governació de Montesa i de la governació de Cofrents. Per tant, estem parlant d'una governació amb 112 municipis. I ahí sí que entra la Font de la Figuera, perquè la Font de la Figuera en aquells moments pertanyia a la governació de Montesa, a l'ordre governació de Montesa. Però Montesa era, diríem, per entendre'ns, una sucursal de la governació de Xàtiva. Per tant, tots els municipis de la costera depenien del governador de Xàtiva. Ja hem vist el territori, és el territori que hem analitzat, que hem estudiat per a veure un període de temps determinat sobre el comportament d'un món marginal, com és el món del bandolerisme, el món de la violència social, així, al País Valencià. El meu estudi comença en 1814, per què? Perquè acaba un esdeveniment general de caire universal, com és històric, és la fi de la Guerra del Francès. A finals de 1813 se signa l'armistici que posa fi al conflicte bèl·lic. Precisament també el conflicte bèl·lic que esdevé així al País Valencià, la Guerra del Francès. Dir-vos que l'època, el període que analitzem és els 20 anys de regnat de Ferran VII dividits en tres períodes. Està la primer capítol del llibre que analitza els primers 6 anys del regnat de Ferran VII, el sexenni absolutista, després ve el trienni constitucional, que són 3 anys, on ell, el Borbó Ferran VII, assumís i accepta la Constitució de 1812 que havia sigut derogada en 1814, i finalment a partir de 1824 comença l'última dècada tornant a la monarquia absolutista, que és, per entendre's, com una dictadura, conegut aquest capítol com la dècada ominosa. Així, veureu, teniu... Falta una... Bé. El període, com vos dic, arranca amb la fi de la Guerra del Francès. Per què? I per què centrar-nos a partir d'aquest període i sobre aquest tema concret del bandolerisme? Mireu, a partir de 1814, així hi ha una sèrie de circumstàncies conjunturals a nivell econòmic, a nivell social i a nivell polític. A nivell polític resulta que els liberals, desitjant que vinguera el rei i el monarca per a acceptar la Constitució de 1812, que ara precisament s'ha fet el bicentenari, al març d'enguany, per això és coneguda com la Pepa, perquè es va aprovar en 1812, per cert, vull dir que falten poques dies perquè un president de les Corts de Cádiz, el 24 de desembre, era d'Oliva, va ser d'Oliva, i va estar durant un mes president de les Corts de Cádiz, des de gener de 1812, des de desembre de 1812 a gener de 1813. Mireu, els liberals, quan s'acaba la Guerra del Francès, estan desitjant que vinga el monarca, perquè la Constitució reconeix la monarquia borbònica com a el sistema polític. Aquell rei ve, i mireu què fa, només arriba a València. En lloc de reconèixer la Constitució, en lloc de besar-li la mà a un dels tres regents, que era un canonge, el que fa és pegar un cop d'estat a València al maig de 1814, basant-se en el manifest dels perses. I a partir d'ahí comença el que s'anomena el sexenni absolutista, una època, diríem, molt oscura, de trist record.
és, diríem, on el rei centralitza de nou els tres poders, aquests tres poders que havien sigut dividits en 1789 en la Revolució Francesa, precisament. Mireu, això és el nivell, a nivell polític com està la situació, tot una rebolica, tot estan en renou. Però a nivell econòmic resulta que aquestes terres estan ixen d'una invasió militar que suposa un saqueig i que això ha comportat una crisi econòmica profunda i una recessió en l'agricultura i en el comerç. Això comporta més fam i més misèria en les classes populars, en les classes pobres, d'acord? I afegint a tots aquests problemes, a tots conjunturals a nivell polític i econòmic, està el problema social. Què passa a nivell social en aquestes terres? Mireu, acaba la Guerra del Francès i hi ha un grup de la societat que s'automarginen o són exclosos per la societat. És gent, són desertors de l'exèrcit o són soldats desertors de l'exèrcit, com és el cas de Nofre Navarro. Encara que és acusat de soldat desertor, no queda clar perquè n'hi ha altres fonts que diuen que és un esguerriller, i està el tema dels guerrillers que no han sabut ubicar-se als nous canvis, no han sabut adaptar-se als nous canvis. Aquesta gent que combatia els francesos per expulsar-los, per a incomodar-los, guerrillers i soldats desertors que recalaven en la guerrilla, quan acaba la Guerra del Francès, què fan? Continuen fent el que feien contra els francesos, però ara atacant els benestants, els poderosos, els rics, que per cert són les classes més aproximades, més acostades al règim, els adeptes al sistema borbònic. Estem parlant de terratinents, poderosos, benestants, rics, etc. Aquesta gent comença en 1814 amb este problema social. Dir-vos que els bandolers al llarg del Dèneu són coneguts al País Valencià com a roders, però vos vull fer un aclariment. No tots els roders eren de la mateixa tipologia. No tots els roders, diríem, actuaven de la mateixa manera, ni tots tenien els mateixos interessos. En aquesta època trobem una tipologia de roder, un perfil social singular. No es tornarà a repetir mai més al llarg del Dèneu. Trobem un roder sumament violent, per els motius que vos he contat, perquè provenen d'una guerra, però estan habituats a l'ús d'armes, a l'ús d'armes restringides a la població civil, com són els sabres, les baionetes i sobretot els fusells. Els fusells no es poden vendre ni es poden donar permisos per a veïns dels pobles. Aquesta gent són mercenaris i estan habituats a l'ús, i a més a entrar a la mata de Goya, a saquen les cases, trencant portes, trencant finestres i intimidant els seus moradors, els seus habitadors. Tenim un perfil social de roder sumament violent i també un modus operandi. El modus operandi és la conducta d'aixos bandolers, i que a través d'aquesta conducta nosaltres els coneixem. O sigui, els coneixerem com a roders, com a terme genèric, però sobretot com a assaltadors de cases de gent adinerada. Què passa a partir de la tardor de 1814, quan ja s'han establit els poders absolutistes? Que per cert, a València hi ha un capità general intransigent, de mà molt dura. Es dona la casualitat que tenim al capità general Francisco Javier Elío, el qual és persona non grata per als liberals progressistes. I així va acabar en 1820, quan els liberals tornen al poder. A partir de la tardor de 1814, llegint el diari de València, notes que les autoritats, els governants, estan irritats, estan molestos, perquè hi ha un grup de valencians, els marginats, els que viuen al marge de la llei, que està atacant, està assaltant les propietats dels adeptes al règim. I a partir de la tardor de 1814 comença, es manprèn una campanya repressiva sense precedents, mai coneguda en terres valencianes. Mireu, en el primer període del regnat de Ferran VII, en aquests sis primers anys, 1814-1820, vaig a donar-vos una xifra il·lustrativa de la violència institucional, perquè clar, ja vos he dit que els roders d'aquesta època eren molt violents, però és que la justícia era més violenta encara, perquè així s'havien imposat el decret de Nova Planta, que comportava, entre altres coses, el desenvolupament de les partides, de les lleis de partides de Castella.
basades en una llei ancestral com és la llei del talió. O sigui, qui la fa la paga, ull per ull, dent per dent. A partir de 1814 comença aquesta campanya brutal, campanya repressiva, i tenim la xifra dantesca de més de 200 execucions en places públiques valencianes. Execucions que poden ser al garrot, que poden ser afusellaments o que poden fer la forca. A més s'aplicarà la pena accessòria de l'esquarterament. A banda d'això, està també la repressió extrajudicial, la que porten a cap els membres dels cossos policials o de les unitats d'èlit militars, com és aplicació de la llei de fugues o la llei de custòdia o les emboscades, emboscant a roders. I ahí hem d'afegir més xifres. No totes estan vinculades als bandolers, però sí que podem dir que 3 de cada 4 executats morts al cadafal són roders. El 75% de les 200 execucions eren de valencians, de jovens, vinculats al fenomen del bandolerisme. I mireu, una de les figures que va emergir en aquesta època, fou... Així crec que falta alguna foto, però bé, anirem poquet a poquet. Va ser un roder d'ací, de la Font de la Figuera, el fontí Nofre Navarro. Mireu, Nofre Navarro, ho dic com a mi me l'han dit, no me l'han dit Onofre, Nofre Navarro, és conegut inclús fent de les primeres presentacions que vaig fer del llibre este que avui presentem, a la Vall de Bernissa, en un poble que es diu Llocnou de Sant Jeroni. És un poble que està al costat de Ròtova, Alfaguir, bueno, i després ja ve la Vall d'Albaida. Diu que una persona gran ja d'entrant en 70 i més anys va fer un recés quan va acabar la presentació i va dir: "Mira, jo volia dir-te que el Nofre Navarro era, a mi me parlava mon pare i el meu iaio sobre este roder dels successos que havien ocorregut a Castelló de Rugat." I centrem-nos ja un poc en la figura del roder Nofre Navarro, que era de la Font de la Figuera, però estava casat a l'Aljorf, que és un poble, era poble en aquests moments, ara és una pedania d'Albaida. D'acord? Bé, ell es dona a conèixer, mireu per la gravetat de l'assumpte, el primer episodi que tenim documentat és la senda dels lladres, ja dona compte jo d'aixos fets d'una forma inèdita, però en aquests moments no sabia jo qui eren els autors. Però és que resulta que trobem en l'Arxiu Històric Nacional trobem documentació referent a Nofre Navarro, d'un notari que presenta un escrit en representació de la dona de Nofre Navarro. I aquest escrit està en el lligall reservat a la corona, al mateix monarca, perquè el mateix monarca va seguir els casos comesos, protagonitzats per Nofre Navarro d'una forma directa, sense delegar-ho ni en el capità general ni en el governador de Xàtiva. Mireu la rellevància que tenia este roder, Nofre Navarro. Es dona, a nivell documental tenim el primer succés de molta rellevància, perquè una mort d'un alcalde, un assassinat d'un alcalde en el segle XIX no sovintegen, no freqüenten. N'hi han assassinats de moltes maneres, però alcaldes ben pocs. Mireu, al setembre de 1815 es presenta la quadrilla de Nofre Navarro a Castelló de Rugat i assassina l'alcalde major, no un alcalde ordinari, no, l'alcalde major que era alcalde de baronia de més pobles. O sigui, és un tema més medieval, un tema foral, tema que volien ja, diríem, derogar els liberals, el tema de les alcaldies de baronia, els alcaldes majors. Aquest alcalde tenia competències inclús en matèria de justícia. Què va passar no ho sabem, però segurament que allà a la serra de Benicadell, a l'ombria del Benicadell, que és per on vivia Nofre Navarro, aquest alcalde estava incomodant, incordiant a la quadrilla, perquè havia format alguna partida d'homes honrats per a fer-los front, i mira com va acabar la cosa, visitant-lo al seu poble i assassinant-lo. Bé, la quadrilla va continuar marcant empremta, fent episodis de molta rellevància, i al mes següent, sense respirar, es planten a Benilloba, la quadrilla de Nofre Navarro, en companyia d'un tal Soler i un roder de la vall de la Valldigna, de tavernes de la Valldigna. Aixòs són els tres roders que hi ha documentats. Resulta que visiten a un dels més rics de les comarques del sud, a un Mira.
Esta és la casa que vam visitar. Esta és la casa dels Mires. Tu vas a Benilloba i preguntes la casa dels Mires, diuen, esta és. És la casa dels Mires, és una casa pairal, és una casa senyorial, és una casa de gent benestant. Per què visiten, per què van allí a Benilloba? Mireu que del Benicadell voten al cap d'un mes a Benilloba, a una altra comarca. Mireu, resulta que Nofre Navarro, anys anteriors, havia administrat les terres d'este ric, d'este Mira, de Joan Ignasi Mira, que tenia diríem, el qualificatiu de ciutadà, la categoria de ciutadà, gràcia que només la podia concedir el monarca, aquesta concessió. Dir-vos que el va visitar perquè tenia deutes pendents. I probablement ahí tenim l'origen de per què el Nofre Navarro probablement es va fer al marge de la llei, perquè tenia deutes i aquests deutes van fer que ell cometera algun que altre delicte. Administrava les terres de Mira i veu que Mira li havia deixat de pagar alguns jornals. I bueno, acaba la guerra del francès i este el visita per a saldar comptes. La bona qüestió és que allí, en aquests fets, aquella nit d'octubre de 1815, es va construir un mite, una llegenda, perquè a partir dels fets d'aquesta nit, després, en la vall d'Albaida, sempre s'ha dit, de generació en generació, per a fer por als xiquets o inclús per a un poc definir el perfil dels roders, dient, és que els roders, on anaven, feien la porquejada. I bé, documentalment només podem demostrar que la porquejada es va fer, aquesta representació teatral es va fer en aquests fets, no es va fer de forma generalitzada, perquè jo vos puc assegurar que tinc ja una visió prou aproximada, global, total, del fenomen del bandolisme al llarg del Dèneu, i l'única ocasió on es representa la porquejada, i a més que està per escrit, és en els fets de Benilloba. Mireu, allí es planten la quadrilla de Nofre Navarro, comandada per Nofre Navarro, i per a fer por, per a obligar al patriarca, al cap de la família, a pagar els deutes que tenia pendents, l'escampen dalt d'una taula i representen la matança del porc. Mireu, hi ha la santa desgràcia que el deixen malferit. No se sap si van cobrar o no van cobrar, perquè resistir, es veu que es va resistir la víctima. Sí que hem trobat en l'arxiu parroquial que Ignasi Mira, el ciutadà Mira, mor arran de les ferides produïdes aquella nit d'octubre de 1815. Bé, estos casos van fent la bola cada volta més gran, diríem que els militars ja tenen l'ordre directe del capità general requerit pel mateix monarca a una persecució sense quarter per a desbaratar tota la quadrilla de Nofre Navarro. I bé, la quadrilla continua, no sé si tenim la foto següent, així s'ha desbaratat, ahí la tenim. Mireu, el següent episodi que protagonitza la quadrilla, el següent dia últim de rellevància, és l'assalt a una venta, no sé si la coneixeu, la venta de la bassa de Terme de Moixent, però sembla que està més propet de la Font de la Figuera que del poble Moixent, veritat? Així la coneixeu més que... Ho saps que em va costar trobar-la en Moixent. Jo crec que haver vingut així abans hauria sigut més ràpid. Perquè avui venint a la Font de la Figuera dic, si està ja tocant el poble. Bé, esta venta està en el camí ral que enllaçava València en Madrid. Construïda en el segle XVIII pel marquès de la Romana. Això és una passada, és una construcció, diria, impressionant. Jo he tingut el gust d'estar dins perquè em van convidar els seus actuals propietaris per a visitar-la. La venta de la bassa va ser visitada al gener de 1816 també per la quadrilla d'Onofre Navarro. Aquests fets ja es conté jo, mireu, en el 2009 quan he publicat el meu primer llibre. Per què? Perquè resulta que uns dels roders que participen en aquests fets, després, fugint de la justícia, apareix a la Marina Alta i recala en una quadrilla també cèlebre, la de
el Berenguer de Fèlix, Joan Berenguer de Fèlix. I allí és quan ja el van capturar, a este roder d'Albaida, que havia format part de la quadrilla de Nofre Navarro. Mireu, no vos contes detalls, però en totes les presentacions que he fet jo de la Senda dels Lladres, els meus presentadors destacaven aquest episodi, aquests fets, jo els relate, tots els fets estan relatats en base a la informació que he trobat jo en el Diari de València, a més en primera plana, i dir-vos que va haver un acarnissament en l'amo de la venta, en què d'ahir sí que és veritat que arran d'aixòs fets la justícia ja decidís anar a desbaratar tota la quadrilla, i així va passar. A les poques setmanes era capturat Nofre Navarro i posat a la disposició del governador d'Alcoi. Se li va instruir Consell de Guerra perquè el tema del bandolerisme era un problema d'estat, era un problema d'ordre públic, era un problema que molestava a les classes benestants, al mateix temps els més arrimats al règim. I per tant, eren els militars els que portaven la justícia especial per a perseguir i resoldre el problema del bandolerisme. Els jutges ordinaris havien quedat apartats per Ferran VII. Mireu, Nofre Navarro, després d'estos fets, és capturat, és conduït davant el Consell de Guerra i per la via ràpida és condemnat a la pena de mort. És penjat a la plaça d'Alcoi, perquè Alcoi és la capital de la governació a la qual pertany Benilloba. Mireu que la justícia ahí sí que és coherent. És penjat al coll més pels fets de Benilloba que pels altres fets. Però és més, la justícia, a banda de penjar-lo, li aplica la pena accessòria, i ahí ve la rellevància de la figura de Nofre Navarro, perquè tots els roders no van ser esquarterats. És a dir, els roders que eren esquarterats, quins eren? Esquarterats, sabeu el que és? És partir el cadàver ja mort, o sigui, el roder ja mort. Hi havia dues possibilitats, i vos ho conte. Perquè clar, quan parlem de bandolisme, parlem també d'etnologia, en certa manera, i d'antropologia, parlem de política també, parlem de moltes qüestions de la vida. El tema de les costums, que ara les veus i pareixen exòtiques, pareixen que siguin pròpies d'un país bananero, això passava així fa 200 anys. Dir-vos que entre altres coses, la justícia, aquesta justícia que, de la qual també brollava violència institucional, a aquells roders que la justícia considerava o que bé se n'havien passat de la ratlla o que eren caps de quadrilla, es aplicava la pena de l'esquarterament, que consistia, i ara sí que em centro en això, en partir, dividir en quarts el cadàver i aquestes parts escampar-les als paratges on la justícia considerava que havia comès les pitjors atrocitats. Bé, el cas de Nofre Navarro, d'ahir ve la portada del llibre. La portada del llibre, si vos doneu compte, és un roder que està retent homenatge, davant d'un pal, i no hi ha un fanal dalt del pal. Hi ha el cap d'un roder, el cap de la quadrilla. I això és un pal, és un tema, així es construïen pilarets. Perquè van a molts pobles, allí hi havia el pilaret del Tramucero, i el pilaret era d'obra. Això és més costum, el que és la picota, d'ahí ve estar en la picota, l'expressió castellana estar en la picota. Les picotes és una tradició més castellana, és plantar un pal o inclús una construcció d'obra més alta. Així es feien pilarets, es diuen pilarets, que era això. Era una construcció reservada per a posar parts del cos del cadàver del... Mireu, aquest és el cas extrem, l'esquarterament i posar el seu cap en un paratge. En aquest cas, el de Nofre Navarro, per a concloure, dir-vos que el van col·locar en el camí que anava d'Albaida a Benissoda, perquè ell vivia en l'Aljorf, estava casat allí, en l'Aljorf, que en aquests moments és poble. Dir-vos que aquest és el fill nefast, acabar com Camot, el fill desgraciat que els esperava a bona part dels roders. Però vos dic una cosa, els roders que eren ajusticiats i no eren esquarterats, el seu cos mai anava a parar a les mans de la família. El cos dels cadàvers, és a dir, els cadàvers en si, anaven a parar, eren soterrats en llocs fora de cementeris. No tenien dret a estar soterrats en el Campo Santo, en el Camp Sant.
Diga, en València concretament els cadàvers eren soterrats en el llit del barranc del Carreset, en terme de Tavernes Blanques, fora del terme de València. No tenien dret ni a estar soterrats en el cementeri eclesiàstic. Bé, ja vos conte el cas de Nofre Navarro, que il·lustra la primera època del regnat de Ferran VII. Dir-vos, esta és una foto de Xàtiva, com ha quedat palès, Xàtiva és capital de la governació, és una de les fotos que hi ha al llibre. La venta de la bassa és un dels fets que no vos dic els detalls perquè vull que el llegiu. Esta és, mireu, la il·lustració de la plaça del Mercat de València. Actualment encara existeix un raconet, la coneixerem tots i totes, la plaça del Mercat és on està el Mercat Central i enfront la Llotja. Este raconet on muntaven el mercat, es veu que tots els dies, les paraetes, actualment encara està aquesta replaceta. En aquesta replaceta hi havia un cadafal permanent, un patíbul construït permanentment, i ahí és on s'executaven. Ahí també la plaça de Tetuán, al costat de l'Audiència Provincial, ahí s'executaven els afusellaments. A més, en València en aquest moment, quan anaven a portar a un a afusellar-lo, al costat hi havia un hort, i l'hort estava al costat de lo que la plaça Tetuán, al costat de l'Audiència Provincial. I la gent dia, quan anaven a afusellar a un, dur-lo al femeret, perquè aquest hort que hi havia al costat de l'Audiència Provincial era un lloc on s'acumulava el fem, acumulaven el fem. I la gent en València, quan portaven a un afusellar-lo, dient dur-lo al femeret. Mireu, així és on normalment s'aplicava la pena del garrot, en la plaça. Este gravat és de mitjan segle XIX. Esta és la portada del llibre, que va aparèixer en 1839 en un periòdic de Madrid, 6 anys després de morir Ferran VII. Mireu, no vull deixar, i clar, evidentment, no vull acabar de presentar el llibre sense parlar de Camot, que és el personatge que centra la frase feta. Bé, això és Xàtiva, és un gravat de Xàtiva de mitjan, de finals, de l'últim quart del segle XVIII. És dibuixat per un tal Palomino, per a un llibre de viatges. Mireu, la història de Camot diríem que té dos visions. La visió fantàstica, la visió novel·lada, més de rondalla, i la visió científica, la visió històrica. I en el llibre, en el capítol dedicat a Camot, veureu les dues visions. La visió que s'aporta a nivell oral, o fins i tot a nivell màgic, fantasiós, que és la que va escriure un retorn d'Enguera en un periòdic de Xàtiva. I després, la segona part està la visió que fa l'investigador, que és el periodista que tira del fil i trau, diríem, a relluir una aproximació a la veritat, que no té res que veure les dues visions. La visió, diríem, més rigorosa és la que hem trobat en els documents. Bé, dic aquesta reflexió perquè l'investigador té algun mèrit en el tema de descobrir la identitat de Camot, però no tot el mèrit, s'ha de deixar clar. Per què dic això? Perquè fa 100 anys ara, en 1911, el retorn de Pedro Sucías, retorn d'Enguera, va escriure un article en Xàtiva, en un periòdic local que es deia Has quedat com Camot. L'article després és escrit en castellà. Article que hem pogut descobrir gràcies a que Toni Cucarella, que és un gran escriptor d'ací de la Costera, en un dels programes de ràdio que ell participava o feia en la cadena Ser de Xàtiva, va tindre l'ocasió de descobrir esta notícia i la va fer pública cap allà l'any 2008-2009, precisament quan jo estava escrivint el meu primer llibre. I bé, és gràcies a Toni Cucarella, li devem les gràcies a Toni Cucarella, el que hagi arribat a les nostres mans, perquè després Toni Cucarella va transcriure la nostra llengua en el seu blog íntegrament este article, en dos ocasions, en el blog que té. I per aquest motiu Toni Cucarella fa el pròleg, el brillant pròleg que fa del llibre Acabar en Concamot. Mire, jo vull confessar-vos una cosa, jo sóc l'autor del llibre, però si val la pena llegir el llibre és per l'excel·lent pròleg que fa el Toni Cucarella, compatible, un pròleg més literari, però compatible amb la investigació històrica.
feta, escrita per un periodista. Què descobrim gràcies a la tasca de Toni Cucarella? Mireu, la versió, la visió fantàstica de la vida de Camot, escrita per un capellà, per el pare Socias. El pare Socias, quan escriu aquest relat, té encerts i desencerts. Hi ha coses que té mèrits i desmèrits. Entre els encerts és que diu que és un roder, Camot, que és de Sàtiva, i que és nascut al barri del Raval, al barri de les Barreres. Allí van trobar nosaltres, personalment jo vaig trobar una vesprada de fa temps ja, la partida de bateig de Domènec Giner García, perquè Camot és persona de carn i os, persona que va néixer en un lloc i que es va desenvolupar com a persona. Mireu, anem a veure. Així en este bar, en esta zona, veieu? És la zona de Xàtiva, no sé si la coneixereu, la zona de Xàtiva que és cara novel·ler, això és el Ravalet, el Raval, el barri de les Barreres, està al voltant de la església de Sant Joan, en aquesta església on va ser batejat Domènec Giner García, més conegut com Camot. El pare Socias ja ho diu, que és de Xàtiva, que és un roder i que és nascut en aquest barri, que vos he dit jo, el barri de l'eixida de Xàtiva, cara novel·ler. També diu que és un expert en fugir de les presons. Cert, cert que sí que és veritat, perquè documentalment hem pogut esbrinar que com a mínim fuig de tres presons, de tres presons de la rodalia de Xàtiva. Totes elles comporten el cessament immediat de l'alcai, del màxim responsable del centre penitenciari. Ahí tenim una de les presons de la qual va fugir Camot. Esta és la presó antiga de Xàtiva, que pareix estar en la plaça de la Bassa. Era una presó que ara crec, l'Espanyoleto potser? Està en l'Espanyoleto, no sé si existeix. És l'Espanyoleto. Pues en aquesta plaça mateixa estava, no sé si encara actualment es conserva aquest edifici. Aquest edifici és de principis del segle XX, es conservava encara. D'esta presó concretament va fugir Camot. Bé, tot això són encerts del pare Socias, però també té desencerts, com quins, que falseja la identitat. Diu que és un tal Francesc Navarro Martínez. I nosaltres hem consultat tots els quinquelibris de Xàtiva i no hem trobat cap Francesc Navarro Martínez nascut a Xàtiva. Sí que és veritat que hem trobat la de Domènec Giner García, Camot, en l'església de Sant Joan, que precisament és l'església del Ravalet. I per què insistir jo en la identitat de Domènec Giner García? Mireu, perquè és la que trobo jo també en el Diari de València. I és la que trobo també en el llibre d'afusellats i ajusticiats de València, en tres fonts diferents, i inclús en correspondència de l'Arxiu Històric de Xàtiva. Per tant, evidentment, queda clar que la identitat de Camot és Domènec Giner García. A més, en tota la documentació també posava el malnom, expert en fugir de les presons, i que precisament és acusat, quan és capturat per última volta, a l'octubre de 1826, a finals de la tardor, o sigui, a finals de l'estiu de 1826, és capturat després de fugir de la presó de Xàtiva, immediatament posat a disposició del capità general, i mireu, és jutjat per resistir-se a entregar-se, per resistència a la tropa. Mireu quin delicte havia comès. Ser lliure, voler ser lliure. I per això va ser ajusticiat, va ser afusellat, perquè l'afusellament estava reservat per als roders que pertanyien a l'estament militar, o sigui, eren soldats, o aquells que havien plantat cara a la tropa o als cossos policials, com és el cas de Camot. Mireu, de l'època de Camot, així tenim una il·lustració que diu en el llibre que em presentem avui, és una il·lustració feta en el segle XIX, és un oli, perquè vos feu una idea que era un consell de guerra. Això és una llar, probablement d'una venta. A la banda esquerra s'ha constituït el Consell de Guerra d'una forma ràpida i per a aquest moment, i a la banda esquerra tenim els tres acusats, els roders, guerrillers, no ho sabem, però que tenen tota la pinta de ser roders, perquè en terra estan totes les armes que han sigut comissades, intervingudes, sabres, faques i alguna que altra pistola. Bé, i no voldria jo anar-me'n de la font de la Figuera dient-vos que en un dels últims capítols d'aquest llibre es fa referència una altra volta al poble. I és que resulta que un roder mític del País Valencià, com és el Gat de Carlet, que
operava per la costera, resulta que va estar per així, de pas, quan fugia dels cossos militars de cara al castell a la Manxa. I es va hostatjar una nit en casa d'unes fulanes, i així ho diu en la documentació, en casa d'unes fulanes, mireu la documentació que hem consultat en l'arxiu de Xàtiva, anomenades o sobrenomenades les Putxeres. En la font... Eixe mal nom existís? Sí. Sí. Pues en la documentació està com a que... Ho posa així, En casa d'unes fulanes anomenades les Putxeres. Això ho posa en l'arxiu de Xàtiva? Sí, en un document que el tinc jo fotografiat. Bé, este dir-vos que avui està fet un rastreig per a preparar-me la intervenció, i dir-vos que a banda de no frenar barro, també la Font de la Figuera, en la documentació, en els informes militars, que els espies es passaven la informació a aquests soldats per a elevar la informació al capità general o al governador de Xàtiva, figura aquesta delació per part d'algun xivato de la Font de la Figuera dient-los als soldats que els soldats informen al capità general dient: estem en la Font de la Figuera i anem de cara a Castella-La Manxa perquè acaba de passar per la Font de la Figuera la quadrilla del Gat de Carlet i s'ha hostatjat una nit en casa de les Bragasses. Jo poso les Bragasses, que és un sinònim, és un, diríem, un terme que vol dir fulana, també en valencià, en casa de les Bragasses, anomenades, mal anomenades, les Putxeres. I aquesta és la referència que fa. Però mireu, este és un poble de la Ribera Sumacàrcer. En este poble treballava l'amant del Gat de Carlet, en Sumacàrcer, i era de l'Alcúdia de Crespins, l'amant. I en este poble, Canals, que ja és la costera, en este carrer, és el carrer de mig, allà al fondo, no es veu, però està la seu, per si vos, l'alcalde li sona, està la seu del PSOE de Canals. En este carrer es va construir un mite i sobretot es van produir els fets més dantescos que s'han donat en el fenomen del bandolerisme en tot el segle XIX, en tot el segle XIX al País Valencià. Mireu, n'hi ha una delació en la quadrilla del Gat, un roder que és de la Granja de la Costera, un tal Escuder. A més, els de la Granja de la Costera ara estan enfadats perquè diuen que precisament tenen un roder i era un xivato. En la Granja de la Costera hi ha un roder que envia el germà una nit de 1820, de gener de 1827, per a dir-li al governador: mire vostè, i això està en un paper, escrit a mà a la pressa, a la corre cuita. I diu: mire vostè, si vostè m'indulta, si vostè em garantís que jo no vaig a patir cap de dia a la presó, jo li dic ara, en aquests moments, han estat el gato, han estat fent nit el gato. Mingo el gato, que diu la gent a Carlet encara, Mingo el gato, era Domènec Anyó. Dir-vos que és cert que el van indultar a este delator de la Granja de la Costera, perquè immediatament després d'aquesta delació es va muntar un dispositiu militar i policial de més de 200 efectius en este carrer. En este carrer per a abatre quatre roders que es van parapetar en eixa casa. És la casa que està de groc. Per cert, la persona propietària em va negar que fera fotos de front. Ara vos diré per què. És una casa que està maudita, no se sap si arran d'aquells fets, produïts en gener de 1827. Mireu, el Gat de Carlet i tres companys, un de Ballada i els altres canalins, o sigui de Canals, es parapeten ahir i estan fins a les 11 del matí, des de les 2 de la matinada, resistint-se contra 200 militars i soldats. I al final el Gat ja perdut, ja emboscat i ja no tenia, li diu a un company que vol que el mate perquè no vol entregar-se viu. I això està a la mateixa documentació que hem consultat en l'arxiu de Xàtiva, que és una versió que s'ajusta al mite que s'ha construït a nivell oral a la zona de la Ribera, a Carlet sobretot. És l'únic roder considerat per les autoritats com bandido públic al llarg del Dènou. Hi ha un bando que és publicat en el Diari de València on la justícia, com en el western americà, on la justícia posa preu al seu cap. Tants rals si és entregat viu, tants rals si és entregat mort. I això està en la documentació que hem consultat. Bé, dir-vos que en aquests fets, en aquesta casa del carrer de mig de Canals, en el número 52,
es van produir estos fets dantescos, tot s'ha de dir, i en esta casa, anys enrere, es va produir també un fet de violència de gènere, on l'home va abatre tots els membres de la família i després es va suïcidar. No sé si una cosa té relació amb l'altra, però sí que és veritat que en la mateixa casa s'han produït fets luctuosos de gran entitat. I bé, ja hi teniu, ja per acabar, algunes armes que han passat per les meues mans, que he tingut jo el plaer de tindre-les en presència meua. Això són pistoles d'avantcàrrega, pistoles de pistonada. Són les pistoles que gasten els roders en l'època que hem analitzat. No és la pistola, no és l'arma curta que es gasta en la segona meitat del segle XIX. Aquesta pistola, tots són inconvenients, perquè només tens dret a un tro. I tot un ritual per a carregar-la, perquè necessites la baqueta per a concentrar la pólvora, després has de gastar una falca per a tirar cap a dins la munició, i després la fogonada és una volta. O sigui, has de ser molt destre per a encertar. Sí que és veritat que es gasta més el trabuc en aquesta època, el trabuc, perquè el trabuc és una arma llarga i a més acampanat, és més efectiva, però el trabuc també té les seues inconvenients. Una d'aquestes dues pistoles, a tot això dir-vos, que va ser utilitzada per un roder de la Marina Alta. Això és propietat d'un antiquari de Xaló. Una de les dues estan fabricades a Eibar en 1854 i una de les dues va pertànyer al Sabateret, que va ser un roder. I ahí tenim una arma llarga, això és la carrabina. La carrabina sí que és una arma que és la que més desitgen tenir els roders, sobretot per a intimidar. És una arma utilitzada més en la segona meitat del segle XIX, no el trabuc, que és l'arma que més utilitzen els roders en la primera meitat. I per què substituïs la carrabina al trabuc? Perquè és més efectiva, és més exacta, diríem, a l'hora de precisa, a l'hora de disparar, i sobretot no fa fumeguera a l'hora de pegar el tro. Perquè, clar, el trabuc al pegar tro fa fumeguera i el pot delatar la teua posició. Bé, és tot. Bueno, ahí teniu una altra arma, la faca, arma prohibida. Dir-vos que l'anterior arma, la carrabina, aquesta arma va pertànyer a un roder de Vilallonga que va operar per la zona de Montitxelvo, conegut a Montitxelvo com el Bato. Aquesta arma actualment està a Barcelona, és propietat d'un antiquari. La faca, arma prohibida, però arma per excel·lència de roder. A més, aquesta arma, la majoria dels casos es resolien amb armes d'aquest tipus, perquè és l'enfrontament cos a cos, de més proximitat i més efectiu, perquè si la víctima la tens proper, ahir pots encertar més que si, no la, que si la tens lluny. D'acord? Desplegada, mireu com queda, 25 centímetres, prohibida. És faca d'un pam, el que es diu d'un pam, prohibida, 25 centímetres. Aquesta arma la custodiava fins fa poquet un retor del Verger, perquè la justícia li l'havia deixat en custòdia, perquè formava part, era una de les peces de convicció d'un sumari contra un altre roder. O sigui que també estava atacada en sang, aquesta arma. Bé, per la meva part és tot. Espero que vos hagi agradat l'exposició i animar-vos a la lectura. Les que facin falta. S'ha adaptat més o menys a quina edat va Onofre Navarro? A quina edat? No tenim constància documental. Jo no sé si en la Font de la Figuera l'arxiu parroquial, si està complet o es va destruir. Es va cremar en guerra. Veus, jo crec que vas parlar en el seu moment, en el retorn, perquè jo tinc molta documentació. Clar, quan investigues el perfil social, la trajectòria de roders, a mi m'agrada saber el seu bateig, a quina família pertanyia, etc, etc. L'única de... No ho sabem, no sabem. Sí que és veritat que podríem l'altre vessant, però Albaida és un lloc molt difícil d'accedir, sobretot per el caràcter que té, i tot s'ha de dir. Jo he consultat més de 100 arxius parroquials, vaig a dir-vos més de 100. I el dels retorns que més problemes m'han posat ha sigut precisament el retorn d'Albaida. El retorn d'Albaida, que crec que no sé si és d'Ontinyent, un xic jove,
I bé, ell sabia d'on venia jo, jo sóc d'Oliva, és un viatge de 45 quilòmetres, i bueno, quan arribava allí sempre tenia presses i em deixava només estar 20 minuts, i claro, jo no he vist d'això, però clar, si comencen a incordiar-te i a posar-te problemes, al final desistisses i no tornes. Sí que és veritat que per la línia S, t'ho vinc a dir, perquè per la línia de l'Albaida, al Jorf, es podria aconseguir, sobretot per si hi ha un matrimoni documentat. Ell està casat a l'Aljorf, en una dona d'allí, i per cert el cunyat també va formar part de la quadrilla, Bollet, li diuen de mal nom, que era d'allí, de l'Aljorf. Jo tinc constància que els arxius parroquials d'Albaida estan complets, però hi ha un problema, que el retor és una persona difícil de tratar. Aleshores, si a algú li interessa, que sapigueu que allí es pot trobar informació, però heu de vèncer aquest entrebanc. A més, em va obligar, abans d'assistir allí, em va obligar a demanar permís a l'arquebisbat. I per cada permís que demanes a l'arquebisbat són 15 euros. Fixeu-vos vosaltres, jo que porto ja consultats més de 100 arxius parroquials, si haguera tingut que pagar jo 15 euros per cada arxiu parroquial, el negoci que haguera fet amb mi l'arquebisbat. Si ja tinc gastos de gasolina i d'hores que he de disposar per a dedicar-li el temps de la meva vida a esta investigació, posa-li també, vés a sumar-li. Per tant, si t'interessa el tema, jo el dic com està. Que es podria, per la línia de l'Aljorf, Albaida, sí que es podria trobar la partida del matrimoni, o sigui, l'assentament parroquial del matrimoni, i ahí sí que està, si a partir d'aquest moment, si té, evidentment que si hi ha algun navarro a Albaida o a l'Aljorf, són sospitosos de ser descendents de Nofre Navarro. Només faltava que algun navarro que hi hagi ara a Albaida siga Nofre Navarro. Una pregunta. Has estat en Calde últimament? És que... Calde? Sí, Calde. No. És que resulta que va tindre fet un xin de Villena, que és l'historiador de l'Onde, que és José Fernando, no sé què, i han fet unes jornades, van fer ara poc, unes jornades ahir en Calde, sí. Des Villena, si van ahir, sobretot el món del bandolerisme. També va, però a Villena, del... Ho van fer en Calde. A Calde. I de quina època parlava ell? No sé, és que del Dèneu jo ho tinc controlat, del Dèneu no se'n fa, ningú s'atrevís a fer estudis, el Dèneu és el segle, direm, més complicat, més complex d'estudiar, i de fet no hi ha res, però ja no només del bandolerisme, res de la història social, història econòmica, sí, la enciclopèdia del Levante, quan la va publicar, es fa un capítol per al Dèneu, però estudis d'investigació erudits i d'àmbit acadèmic, n'hi ha una carència. Per què? Perquè és un segle, per això dubte jo que siga del Dèneu. Pues ho van analitzar concretament, és el que diu Mirena, o sigui, diu contrabandista, diu Mirena. Bueno, contrabandisme, els contrabandistes en el Dèneu no abunden. Els roders que són contrabandistes en el Dèneu cavalguen de finals del 18, a més ho conto jo en la introducció del llibre, és l'evolució del perfil, no? del que jo vos dic al principi. Són roders tots? Sí, tots són roders, però tots no tenien els mateixos interessos ni tots es dedicaven a la mateixa especialitat. Hi havia saltadors de camins, hi havia saltadors de cases, hi havia contrabandistes a principis del segle XIX, que és la quadrilla del Tramusero, que és desmantellada en 1801. Ja al Dèneu, roders d'importància que es dediquen al contraband, ja no n'hi ha. Ja es dediquen, i després ja, mort Ferran VII, el bandolerisme va evolucionant i pren uns altres camins. Ja no són assaltadors de cases, ni contrabandistes, ni saltejadors de camins. Ara apareix una figura nova, els segrestadors. Informació que dono jo molt extensivament en el llibre El tio Joan de la Marina. O sigui, els roders, entre 1868 i 1875, no són coneguts com a saltejadors de cases. Inclús la premsa de Madrid diu, els roders valencians diuen ja segrestadors valencians. I finalment, quan ja són anihilats tots els segrestadors, cap al 1878, apareix una nova, diríem, eslabó o grau en la cadena evolutiva, que són els pistolers, sicaris, matons al servei del cacic local.
I tenim un cas a la costera que és Miquelet Mas, no sé si així arriba a aquesta informació, un roder de la Llosa de Ranes que va arribar a ser alcalde de Rotglà i Corberà després de ser roder i després de cometre més de 10 homicidis. I aquest és l'últim escaló de la cadena evolutiva. El roder, ja no tan simpàtic, no tan popular, més mafiós, mató sicari, que ja no és ni contrabandista, ni és saltejador, ni assaltador, ni segrestador. És aquest tipus. És el roder que trobem ja a finals del segle XIX. Però ja el dic, contrabandistes és més del 18, més propi del 18 que del 19. I Mireno, la paraula és Mireno. Com? Mireno. Millero. Mireno. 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 Això que és un mal nom. No ho sé, diuen els contrabandistes, diuen... És Mirenos. És Mirenos. No ho sé jo, això... Jo crec que el van fer uns impostos i me van estar parlant. Però a mi no m'ha arribat la informació, mira que jo... Si havies estat... No vaig estar ahir en cap de... A la part dels... A Villena, més que res, la part esa de Villena i ja més al Vinalopó, en l'època esta sí que és veritat que hi ha un roder que està mitificat allí en Alacant i es pensen que és el roder més important que va haver al País Valencià, és Jaume el de la Serra, Jaume el Barbut. Sobre ell s'ha escrit molt, però que no va ser el roder més important que va operar. El passaré al telèfon del xic este, te pots ficar en contacte? Sí, sí, me ho passes. I te pot informar de tot el que t'ho faré. Evidentment que sí, que hem d'estar en contacte. Com? Domènec Verdú. Domènec Verdú, i ell d'on és? D'on és ell, Domènec? Fernando. Bé, doncs...